Ja que avui heu vingut aquí dins de la Primavera Cultural, voleu que us explico un joc? Tanqueu, llenceu la vostra imaginació cap al llibre tot dient Nyaka! Nyaka per nyaka! I tot allò que us heu imaginat apareix al llibre en color, com si fos de veritat. D'acord? I què haig de fer ara? I em diu bufa. Vaig agafar les 3 cartes, vaig bufar i màgicament vaig aconseguir tornar a tenir la mà 1, 2, 3, 4, 5 i 6 cartes. La Mariana és una coloma molt intel·ligent. Sap parlar català, sap parlar castellà. Sap que la Mariana està dins de la primera bossa. Abracadabra. I ara conto 1, 2 i 3. I la Mariana desapareix de dins de la segona bossa per aparèixer màgicament dins de la primera. A Barcelona, TMB és el que ens mou.